dia sobre Adumuca i estic aquí a la Sureda d'en Bach, a Castelló, que és un lloc superbonic, i he pensat que us el faria aquí. I m'ha demanat que us faci aquest vídeo perquè, per mi, Adumuca és la postura ideal de la pràctica de ioga, la millor postura. Per què? Primer, perquè tenim les mans i els peus al terra, això vol dir que energèticament estem absorbint energia tant per les mans com pels peus. Una altra cosa per la que m'agrada molt és perquè, com que treballem amb la gravetat, és una de les úniques postures que ens permet aconseguir una gran obertura d'espatlles sense haver de fer esforç, amb el pes del tronc. I l'altra cosa que m'agrada molt d'aquesta postura és que és com si fos una postura invertida perquè tens el cor més amunt del cap, però en realitat els peus estan al terra. Llavors és una invertida, però no ho és ben bé. És una mica sí i una mica no. Alhora, és una postura que et permet prendre molta consciència de com les diferents parts del cos estan entrellaçades, es relacionen. Perquè a vegades, per allargar l'esquena, haig de flexionar cames i rodar pelvis, i a vegades, si estiro les cames, em queda l'esquena arrodonida. I per tant, ens fa prendre molta consciència de que no som parts diferenciades, sinó que nosaltres, a nivell de cos, també som un tot. Energèticament, què us haig de dir? Una postura que és invertida però que tens els peus al terra és lo más. I a més, quan aconsegueixes una alineació adequada en aquesta postura, es converteix en una postura de repòs. És a dir, és una postura superactiva però que alhora pots estar-hi reposant. Què més li pots demanar a una postura? Res més, no? Adumuca forever.